Benvingudes, benvingudis i benvinguts. Jo soc en Neo de Riba i aquest és el meu projecte final. Abans de començar, us feu una idea de quantes persones amaguen la seva identitat de gènere a les aules? Un 80%. I de fet, el meu projecte final neix de la meva experiència. Perquè entrar en una aula on predomina el desconeixement, et fa sentir petit, et baixa l'autoestima, et dona la sensació que has d'estar demostrant constantment alguna cosa, et sents en inferioritat, i això al final acaba sobretot en agressions verbals i inclús en situacions, per sort no en el meu cas, en agressions físiques. Tot això al final acaba acabant en una depressió. Per tant, l'objectiu del meu projecte final és proporcionar coneixement, proporcionar sobretot eines al professorat en entorn escolar. Què he fet? Doncs he fet una exposició. Una exposició que és modular i és autoportant. Una exposició que consta de 4 túnels. 4 túnels que alhora que t'expliquen com és aquest procés de transició, ho comparen amb experiències a l'escola. Òbviament, jo haig de tenir en compte que tinc 2 tipus d'usuari. Uns usuaris que es voldran implicar i que jo considero actors i voldran formar part d'aquest canvi i de conèixer. I en canvi també tenim altres tipus d'usuaris, els quals jo considero espectadors, que s'ho miraran des de fora i no s'endinsaran en aquest món. A més, és una exposició que és interactiva i pretén que els usuaris, si volen ser partícips, en puguin ser en qualsevol dels moments. Aquí, per exemple, veiem una part exterior, que és un mirall, i tenim uns vinils davant, els quals et pots veure amb un cos diferent al teu. Àngels, per què àngels? Doncs el terme àngels tradicionalment a les diferents cultures no se'ls atorga gènere i per tant funcionava molt bé en el meu projecte. A més, he escollit aquesta tipografia, que són diferents tipus de lletres, que el que pretén és expressar els diferents tipus de cossos. Els colors que jo he utilitzat han sortit a partir de la bandera trans, que són aquest blau i rosa que s'associa sempre a l'home i a la dona. I per trencar amb aquest binarisme de gènere jo els vaig barrejar els dos i m'ha sortit aquest color lila, que a més s'associa al feminisme. Molt bé, endinsem-nos en els túnels. El primer parla de l'autoconeixement i de com és aquesta primera sensació de conèixer-te tu mateix i el que existeix. I ho relaciono amb la importància de la recerca i de buscar sobre qualsevol tema al final que no coneguem. Per exemple, hi ha una paret que és com un diccionari, on hi ha alguns dels termes amb les seves descripcions. Però, com ha dit, és molt interactiu i sempre trobem un espai en blanc on qualsevol dels usuaris pot escriure i, a més, hi ha un QR que et permet veure el que han escrit les persones abans que tu passessis. Pel que fa al segon túnel, el que parla és dels referents i de la importància que hi hagi referents, sobretot quan estem a l'escola. Jo, personalment, no he tingut gaires, no se m'ha parlat gaire de referents del col·lectiu LGTBIQ+, i menys encara de persones trans o no binàries. I ho relaciono amb el desconeixement que hi ha. I a més, referents que a vegades es pensa que els referents són actuals, però aquí, per exemple, tenim referents de partir del 1700 i sense anar més lluny al 1800, que va néixer Lili Elbe, és una pintora postimpressionista i, a més, és la inspiració de la pel·lícula de Danish Girl. També tinc en compte, aquesta és una part exterior del túnel, i també tinc en compte que a tot arreu hi ha haters i s'ha de ser conscient que al final sempre rebràs comentaris. En aquest cas, aquests cercles grisos que veieu són miralls, miralls on hi apareix sempre una pregunta i et veus una part del cos. I com he dit, hi ha aquest espai en blanc on tu pots escriure i pots veure el que han escrit la gent anterior a tu. El tercer túnel parlo de com és això de sortir de l'armari i ho relaciono amb l'experiència de les aules. Hi ha un apartat on també tinc aquestes preguntes que solen ser molt incòmodes que et facin i que, encara que sembli mentida, et fan constantment. Òbviament és una pregunta que és una agressió verbal i és diferent que te la faci una persona molt propera a que te la faci una persona que no coneixes de res. I arribem al quart túnel i últim, i el que parlo és de la importància de gaudir, de ser un mateix i de disfrutar de qui som. I també ho relaciono amb la importància de sempre rebre suport
dels nostres entorns. Aquí també és una part interior de l'últim túnel, del quart, i també tota aquesta banda on hi ha fotografies és una banda magnètica i a sobre hi veiem aquestes il·lustracions que són peces que es poden anar canviant i posant allà on vulguis, perquè al final no hi ha normes i cada un es pot expressar i pot ser tal com ell vulgui, o ella o ell. I per acabar, dir que aquest al final és un camí que comences amb una pàgina en blanc i vas descobrint que hi ha aquest rosa i aquest blau que després te n'adones que al final també existeix el lila i acabes pensant que hi ha molts colors i pots expressar-te tal com vulguis. I res, espero que tard o d'hora pugueu veure aquesta exposició en els entorns escolars. Gràcies.